Hola, bon dia. Mireu, anem a fer un poc d'exercicis d'aprenentatge perquè veieu un poc els procediments i començant per aquest número 1 que ens demana que determinem la mitjana proporcional entre dos segments de 20 i 40. Per fer això emplearem el teorema de l'altura, en aquest cas. Val? El teorema de l'altura diu que farem un petit croquis aquí, així ho veureu. Diu que l'altura d'un triangle rectangle, que té aquí 90 graus, és la mitjana proporcional de les projeccions dels seus catets sobre la hipotenusa. És a dir, aquest catet A se projecta sobre la hipotenusa aquí, en aquest segment que estic marcant més fort. I aquest altre catet, que és B, recordeu que els catets són aquests dos costats que formen 90 graus, aquest se projecta aquí, en aquesta part. Ara, si nosaltres fem que aquestes dues parts, projeccions dels catets, siguin de les mides que ens interessa trobar la mitjana, 20 i 40 en aquest cas, podrem averiguar quina és l'altura d'aquest triangle, fent un arc pas de 90, que ara ho veureu, i podrem aixecar aquesta altura per saber quina és la mitjana. Val, començam dibuixant el segment suma dels dos que fa 60, 20 i 40, i el dividim en aquestes dues parts, de 20 i 40. Val? Com que jo sé que aquí, en el vèrtex oposat, aquest AC, no? Que seria la hipotenusa, en el vèrtex oposat hi ha d'haver 90 graus perquè és un triangle rectangle just aquí, el que he de fer és dibuixar un arc capaç pel segment AC per un angle de 90 graus i sabeu que un arc capaç de 90 graus és una semicircumferència. L'arc és una semicircumferència. Per tant, què hem de fer? Pues simplement dibuixar la mitjatriu d'aquest segment AC, que és el que estic fent ara. Val? Recordeu en la mateixa mida des dels dos extrems. Aquests dos punts són aquí distants dels dos extrems, per tant, si els unim, tenim aquesta mitjatriu que mostra aquest segment en el punt mig i és perpendicular, a més. Molt bé, ara dibuixam l'arc que passa pels dos extrems, A i C, em centra en aquesta mitjatriu i tindrem l'arc capaç de 90 graus pel segment AC. Qualsevol d'aquests punts d'aquest arc unit amb A i C formarà 90 graus. Quin és el que ens interessa? Precisament és que està a sobre l'altura que passa per B. Aquesta és l'altura que a mi m'interessa i aquest és aquest punt que havia marcat en el meu croquis. Li puc dir D per posar-li un nom i que mos quedi més clar. Perquè vegeu el triangle, no faria falta dibuixar-lo, però perquè el vegeu el dibuixem. Val? Això seria el triangle. I aquesta altura d'aquest triangle rectangle concret és mitjana proporcional dels dos segments 20 i 40. Molt bé, anem a repassar-ho ara un poquet més fort perquè se vegi que el resultat és precisament aquest segment H i anem al segon exercici. El segon exercici ens demana que dibuixem un triangle de costats proporcionals a 2, 3 i 4. Però, a més, que la circumferència escrita tingui un radi concret, que són 2 centímetres. D'acord? Llavors, el que podem fer és dibuixar un triangle de costats 2, 3 i 4. Val? 2, 3 i 4. I després, a partir d'aquest, fer-ne un de semblant. Ara veureu de quina manera. Si dibuixem el primer triangle, podem començar dibuixant aquesta base de 4 centímetres. Ho podeu fer de 4, 6 i 8, que també seria proporcional i seria un poc més gros, a lo millor és més fàcil
Aquest fa 4. Ara agafarem amb el compàs. Jo sempre prenc les mides a un costat perquè crec que és més exacte. Val? Dibuixeu una recta o un segment amb les diferents mides i agafeu aquestes mides amb el compàs perquè sigui més precís. Val? Agafam aquí 12 centímetres i dibuixam un arc des d'un extrem d'aquest segment de 4. En la mida amb el compàs ara agafarem la mida de 13 centímetres i des de l'altre extrem un altre arc. Per tant, aquell punt on se tallen aquests dos arcs és el punt que dista 3 d'un extrem i 2 de l'altre i serà el nostre vèrtex oposat en el primer costat que havíem dibuixat, que feia 4. Molt bé, ara ja tenim el triangle. Aquest triangle que té un costat de 4, un de 2 i un de 3. La circunferència escrita aquí de dins, aquesta, mireu en els croquis, els croquis van molt bé per pensar. Aquesta circunferència inscrita aquí de dins, val? Té una mida molt petita, perquè jo he dibuixat un triangle molt petit. Però jo he de fer una semblant que tingui un radi de 2 centímetres. Amb la qual cosa, el que faré és dibuixar una concèntrica. I per dibuixar-ne una concèntrica, he de cercar el centre d'aquesta circunferència. Val? El centre és el que anomenem incentre del triangle, perquè és el centre de la circunferència inscrita. I l'incentre és allà on se tallen les bisectrius. Val? Aquí tenim una bisectriu. La bisectriu d'aquest angle més agut del meu triangle auxiliar. I ara dibuixaré una altra. Basta dibuixar dues bisectrius per trobar l'incentre. Val? Els centres dels triangles sempre són resultat de la intersecció de tres rectes, no? Les altures ens donen l'ortocentre. Les mitjanes, els baricentres, les bisectrius, l'incentre. Basta dibuixar dos d'aquestes dues rectes. Les mitjatrius ens donaran el circumcentre. Per trobar el punt que ens interessa, el centre que ens interessa. En aquest cas, incentre. Ara ja el tenc. No me fa falta dibuixar aquesta circunferència tan minúscula aquí, perquè la que m'interessa és la que té aquest mateix centre, però té un radi de 2 centímetres, que és el que torna a agafar en segon pas i dibuixarà. Val? Dibuixem aquesta. Ara sí. I a partir d'aquesta circunferència, ara dibuixaré un triangle semblant en el petit, val? Que passi per els punts de tangència, val? Que trobaré fent una homotècia. Fixeu-vos. S'incentra, és el centre de la circunferència inscrita. Per tant, si jo dibuixés aquella petiteta que no la dibuix, passaria per aquest punt que forma 90 graus, intersecció d'aquesta recta que forma 90 graus, amb el radi que passa per l'incentre, no? Llavors, si prolongam totes aquestes rectes que passen per centre i són perpendiculars en els costats, podem trobar a la circunferència grossa, just aquí, els punts homòlegs en els de la circunferència petita, val? Aquí tindríem un, aquí tindríem un altre, en els de la petita, estic dient, i aquí tindríem un altre. Val? Tots aquests formen 90 graus, perquè la circunferència és tangent. Val? I la circunferència tangent sempre passa o té en comú amb el triangle o amb un segment en el que és tangent, un punt que forma 90 graus amb el radi que passa pel centre de la circunferència. Llavors, simplement hem de dibuixar perpendiculars a cada un dels costats i
prolongar aquestes rectes fins que tallin a la circunferència que acabo de dibuixar més grossa de radi 2. I per aquell punt fer una perpendicular en aquesta recta que ja serà el costat que m'interessa. Fixeu-vos que els tres costats grossos que estic dibuixant ja del triangle solució són paral·lels en els tres costats més petits. Val? Aquesta seria el triangle proporcional en cada un dels costats proporcionals i paral·lels en aquest petit. I fins aquí, aquests primers dos exercicis. Mos veiem en el següent vídeo. Abans d'acabar, anem a repassar el triangle. Recordeu que sempre va bé repassar els costats del triangle per que quedi clar quin és el resultat. Si no ho voleu fer amb un rotulador negre, ho podeu fer amb un llapis una miqueta més tou, un llapis HB, per exemple. Val? Però s'ha de diferenciar sempre molt bé el que és una línia de resultat de les línies auxiliars. Hi ha d'haver una diferència de saturació. Val? Aquí tindríem cincentre i aquí tindríem el triangle solució. Ara sí, fins a propera!